Hola, què tal? Com estan? Perquè cap de setmana, del 18 i el 19 de juny, es dona la coincidència que serà l'últim que fem amb la primavera. Bé, una primavera que tampoc hem tingut, perquè hem passat quasi de la tardor a l'estiu, amb aquestes temperatures que tenim. Però bé, com que no parlem del temps, sinó que parlem del programa, els he de dir que tornem a la sèrie Com canten, però aquesta vegada diferent. Serà Com canta, perquè la protagonista és Neus Mar, i com que és una cantant en solitari, bé, en solitari acompanyada del seu grup, m'he pres la llicència de canviar el nom, com també ho farem amb algun que altre cantant que toca aquest gènere musical. Aquesta vegada, la cantant palafrugellenca, amb una selecció de temes en català i també de temes en castellà dels seus treballs discogràfics publicats. Amb tot això, espero que passin una molt bona estona, espero que els agradi el programa, ja sabrem que no els hi traurem la calor, ja sabrem que no els refrescarem, però sí que els hi farem passar una molt bona estona amb el ritme de l'havanera i del cant de taverna. Sobretot, no en fallin, que siguin molt feliços i fins la propera. Adeu-siau.